Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Benvinguts a este primer programa del mes de juliol. Ja hi ha gent de vacances, ja ho sabem, però no és el nostre cas. Nosaltres anem a seguir dia rere dia portant-nos la informació esportiva de Gandia i de la comarca de la Safor. Avui, en este 3 de juliol, és el dia en el que l'Associació de Futbolistes Espanyols ha decidit traure este llistat, que ja els vam parlar la setmana passada, dels clubs, entre cometes, morosos amb els seus jugadors. El divendres acabava el plaç per a poder pagar el Club de Futbol Gandia als seus jugadors i en AFE, com ens van informar i ja els vam traslladar també divendres, van decidir que avui seria aquest llistat, no?, d'equips que deuen als seus jugadors alguna quantitat. Van parlar d'aquestes prop de 120.000 euros que deu el Club de Futbol Gandia a la primera plantilla del conjunt blanc i blau. Hem parlat de les possibles solucions en diferents moments. Així va estar, per exemple, sense anar més junt, Luis Fabiano Tisi, que és president del Safor i persona molt relacionada, aquest possible inversor brasiler que podria entrar a ajudar el Club de Futbol Gandia. I avui volem seguir eixa línia i saber també amb un dels intermediaris que hi ha també sobre la taula amb este brasiler, com és Salvador Marí, el que ja tenim amb nosaltres. Molt bona vesprada, Salvador. Bona vesprada. Bueno, imagina que veient la situació del Club de Futbol Gandia amb incertesa, però també intentant entrar i ajudar al conjunt blanc i blau, no? Sí, nosaltres tinguem un projecte que no ha nascut per la possibilitat d'entrar al Gandia, sinó un projecte que ja existeix. Tots coneixeu a Luis Fabiano. Sí. És cert que la Covid ens va retrasar un parell d'anys aquest projecte, i bueno, ha sorgit una possibilitat que nosaltres hem analitzat, que era la de poder pegar un vot en tot aquest projecte entrant en un club que està a tres categories per dalt de la nostra, que ens permetria avançar. S'ha pres la decisió de que per part nostra sí que estarien disposats a entrar. Evidentment, això té una sèrie de condicionants que nosaltres comprenem perfectament. És a dir, per una part està el club, que és de socis, i per tant són els socis els que tenen que decidir si volen, si no volen, que entrem nosaltres a poder portar aquesta gestió. Per l'altra part, n'hi ha una persona o una societat que té un contracte de gestió que, si ell no el resol, nosaltres no podem entrar. Això és la base, el resum així a grosso modo. Parlàvem l'altre dia amb Luis Fabiano, la possibilitat de l'entrada, com bé deies, d'este inversor, d'este grup inversor. A mi no m'agradaria parlar d'inversors, m'agradaria parlar de gent, tots estan relacionats en el món del futbol, és un projecte deportiu, no és un inversor que ve a posar diners a veure què dona de si, no, és un projecte deportiu on hi ha gent del món del futbol darrere, que evidentment posen diners, per tant podem dir que són inversors, però entre comilles. En quina situació es troba ara mateix, o que conegueu vosaltres, el Club de Futbol Gandia? Vull dir, sabem el deute, però imagina que aquest deute és una de les parts fonamentals que vosaltres vindríeu a cobrir, entenc. Per supost. Nosaltres, evidentment, hem analitzat, dins de la poca informació que n'hi ha, perquè el club no té comptabilitat, no té balanços, se parla d'una xifra de 200.000 euros, però que, bueno, les úniques que coneguem, com parlàvem abans, són el deute als jugadors, sabem que se deu alguna cosa entre nos, evidentment suposem que se deuran més coses, però no està quantificat. Basat en això, jo el primer que vaig fer va ser reunir-me, bueno, per això i perquè ells tindrien que rescindir el contracte en Libero Parri. Primer que res, per saber si existia l'opció de que ell poguera estar en aquesta idea. Una vegada reunit amb ell i vist que sí que cabria la possibilitat, ja em vaig reunir amb el president del club per traslladar-li el nostre interès. Així s'han de donar tres condicionants. Uno, que socis ho accepten, que el club estigui inscrit en totes les seues categories, efectivament, i que aquesta deuda que tenim en Parri, que són els flecos que estem negociant en ell, d'alguna forma nosaltres tinguem alguna garantia de si hi ha alguna coseta més. Estem prou en contacte, este fin de setmana mateixa jo he tingut conversacions en Libero. M'agradaria dir que les postures estan prou propetes. Per part nostra no n'hi ha absolutament cap problema. Evidentment, el problema més grave que té el Gandia és pagar el deute dels jugadors perquè s'hi pugui escriure i no pugui haver problemes. Això nosaltres ho tenim resolt d'alguna forma, ja s'ha pres la decisió que si ens donen el que hi entrarem. Però també
tal com li vaig dir a Líbero, aquesta oferta té una fitxa de caducitat. Efectivament. Que marató temporada el dia 9. Per què? Pues perquè anem contra relonge. No podem el dia 17, el dia 20, el dia 25 dir-nos que sí i entonces en Manato ja no tindrà temps de res. Entre altres llocs, si no li paguem a la federació antes del dia 15, suposaria tindre que presentar un aval per la pròxima temporada i per les següents. No té ningú sentit, seguint que nosaltres podríem fer este pago abans. També s'ha de fer la planificació, s'ha d'obrir, perquè tots els xiquets de la base se puguin inscriure, s'ha de fer la planificació de la plantilla, necessitarem parlar amb tots els jugadors de la casa que vulguin continuar en el club, vist els paràmetres que nosaltres hem de posar de termen salarial, i veure quins jugadors tenim que portar, dir, planificar. Entrenador, en fi, encara que la base és el menys problemàtic perquè la nostra idea és que es queden tots, és que estan en aquests moments, però el primer equip sí que necessitem planificar-lo perquè això dins del projecte que porta aquest grup de gent està en créixer i si entrem la idea és que el Gandia en guany no faci un equip per eixir del pas sinó per intentar ascendir a segon ref. Clar, anem per part, si els sembla, perquè són molts els palos que s'han de tocar, jo crec, la part esportiva, evidentment. Has fet menció de socis, que també em sembla molt important. M'imagino que veuries l'entrevista que vam tindre així amb Rafa Nogueroles. Exacte. Este moviment de socis, els pocs socis que té el Club de Futbol Gandia, que jo crec que també m'agrada remarcar això per la falta de campanya de socis que s'ha fet, però m'imagino que aquesta assemblea extraordinària que demanen els socis, a vosaltres us interessa que es faci per a també saber l'opinió dels socis. Per supost, jo he parlat ja amb Rafa Nogueroles diverses vegades al llarg d'això. Primer per a transmitir tranquil·litat als socis i als pares de la base que si ells volen el Gandia no va desaparèixer. És a dir, nosaltres estem en condicions de poder fer aquest pago, que seria el que evitaria que el Gandia desapareguera i fer-me el càrrec de les deutes que n'hi hagueren. Ja dic, n'hi ha una sèrie de condicionants, però nosaltres estaríem ahir. I des de l'altre, transmitir-li que nosaltres volem que els socis estiguin implicats, però almenys mentre no fem l'assat. Una de les idees també nostres és automàticament posar en marxa tot el procés per a constituir el Gandia en un assat i després qualsevol persona que vulgui entrar en accions en el Gandia podrà. És igual que un any si entrem nosaltres, s'obrirà una campanya de socis que ojalà n'hi hagi 1.000. Nosaltres no tenim ningú inconvenient en que la gent estiga i que sobretot tranquil·litat. Tranquil·litat i que el Gandia participi. Ja li van dir que com que el president té que ser algun dels socis, doncs que volem que estigui amb nosaltres, que estigui en el dia a dia, que sàpiga el que anem a fer. Nosaltres no tenim res que amagar. És a dir, a vegades la veritat és massa crua. A la gent potser li agraden més les intrigues, les reunions clandestines, aquest tipus de coses sempre venen una miqueta més. Però per desgràcia, si no n'hi ha res de tot això. És a dir, això, com he dit, és un projecte deportiu que ja estava en marxa. També tinc que dir que abans de tot això ja hem comprat 30.000 metres de sòl per a fer un camp de futbol en césped natural perquè se porten equipos de fora que venen a fer estats i que ara estan jugant en Olivarà. Volem que juguen així. Aquest projecte ja existia i, per tant, nosaltres no volem entrar en el Gandia contra la voluntat de ningú, ni venim així a vassallar i a dir, conforme s'ha dit per ahir, o susto o muerte. I ja vaig dir jo clarament que nosaltres no anem a ser el susto del binomio susto o muerte. Però estem, si mos se vol, aportarem. Jo crec que s'ha demostrat que aquest grup és capaç de realitzar una bona gestió. Tots coneguem el Safor, sabem els anys que porta així, maneja pressupostos de 350.000 euros en la categoria en què està. Tots són professionals del món del futbol. I això és el que m'agradaria transmitir. I sobretot que nosaltres estarem si volen que estem. És a dir, no anem a entrar així a saco ni a voler ser més que ningú. Així un dels majors problemes, jo entenc, per aquesta possible assemblea que sembla que en terminis dubte molt que es pugui fer dins dels terminis que es manegen, però precisament això és el gran problema, que estem a contrarrellotge perquè, bueno, ho he posat d'aquest 9 de juliol com a fetge de caducitat, però és que el 15, com bé deies, o el 17 crec que és quan s'acaba el termini per a poder inscriure l'equip en tercera ref, està ahí, queden dues setmanes. Clar, n'hi ha que fer, m'imagino, moltes coses
en molt poc de temps. Exacte. I tot amb el vistiplau, un, de socis, molt fonamental, i dos, evidentment, de Libropàrquing, que és el que ha de rescindir, diguem, este conveni del que hem parlat en diferents ocasions. Què demana Libropàrquing en aquest cas per a poder rescindir este contracte? Me permetràs que això sigui una cosa que quede entre parts, vale? Dir, és algo que no té que veure en el Gandia, és algo molt entre les parts i m'agradaria ser una miqueta prudent a aquest respecte. Un tipus de problema, evidentment, però entenc que hi ha, dius que les parts estan sí, molt prou. Sí, hi ha una cifra acordada. Això anava a dir, n'hi ha una cifra acordada, les parts estan prou, per tant que n'hi ha voluntat també. Sí, com he dit, el tema està un poc en les garanties que nosaltres volem del deute que pugui haver en el club de futbol. És a dir, no volem trobar-nos després en la sorpresa de que arribem a un acord en Parry i per un altre costat morir 400.000 euros. Clar. 400.000, vale? És a dir, sent un poc on està el tira i afloja. M'imagine que bueno, estàs al corrent de tot el que ha passat aquests últims anys. Has estat, estic seguríssim, que molt atenta al club de futbol Gandia, perquè al cap i a la fi tu has sigut part també d'aquest club de futbol Gandia. Eres conscient, bueno, que s'ha desbloquejat el tema d'Escolano, que coneixes a la perfecció. El que no vols és que passi això, entrar i trobar-te en un pufo com estos que puga impedir esta situació. Què queda per a la gent que vulgui saber? Què queda de la relació de Salvador Marí en Vicente Escolano i en tot el lío que va passar fa 10 anys o 11 anys? Queda una amistat, evidentment. Jo en aquell entonces era el seu assessor i estava un dia un poc velant pels interessos d'ell. Hem seguit tenint el contacte, evidentment, el senyor Escolano ja està desvinculat de tota activitat, ja no deportiva, sinó inclús empresarial. No ens veiem tant com m'agradaria, perquè les vides s'han dividit un poc, però som amics. És a dir, sé que el seu tema està mig encausat per part de l'Ajuntament. De fet, nosaltres l'assumim en el sentit de dir que no entra dins del paquet del deute del Gandia, però que si tingueren que assumir-lo, se sap que està ahí. Però no sé si té por que precisament l'associen a això. L'associen a aquell deute que ha estat bloquejant el club de futbol Gandia durant tants anys. No sé si la societat pot parlar-ho, evidentment. Evidentment, la trajectòria professional d'uno està ahí i té deus per lo bo i per lo roïn. Jo no considero que la meva relació amb el senyor Escolano o amb Vicente Escolano, ni en aquella època ni després, hagi sigut roïn. Simplement, com qualsevol altre client del meu despatx, jo en aquell entonces era assessor fiscal, tenia que defendre els seus interessos. És cert que el senyor Escolano va posar una quantitat molt important de diners i nosaltres l'únic que vam fer va ser exigir que el club reconeguera que aquesta quantitat s'estava aportant. Probablement, jo aquesta segona etapa ja la desconec més perquè no vaig estar tan damunt d'allà, però probablement ahir va haver un desacuerdo entre el Gandia i Vicente Escolano que va fer que Vicente Escolano prenguera unes decisions de portar un juzgat, ja dic que aquesta fase la desconec més, però probablement si s'havia continuat el que aquell entonces n'hi havia, que era molt bon entendre, és a dir, Escolano tenia una gran relació amb la directiva del Gandia i per això va posar els diners, i jo crec que si s'haurà seguit mantenint, no s'haurà arribat a aquesta situació. El problema és tot el que va passar, no? Recordem, Bosch Marketing, Aplec... L'Ajuntament va entrar, el senyor Arturo va entrar com un elefant en catxarreria. Bueno, són moltes coses, però sí que és de veres que jo crec que la gent pot pensar, perquè com dins de en major o menor cercania, però estaves, i el nom de Salvador Marí estava per ahir, la gent pot pensar-ho. No sé si vols allunyar-te d'aquesta idea i d'aquell moment i explicar que no té res a veure, o no sé, per a l'opinió de la gent. Sí, ja he dit que darrere d'això no n'hi ha res, és a dir, n'hi ha el que n'hi ha. Un grup de persones en el qual ni escolar no té absolutament res que veure. En tot això, allò va ocorrir, allò va estar en aquell moment, i no hi ha que amagar-se. És a dir, se va produir, també va permetir tota aquesta gestió que el Gandia, per almenys, no desapareguera, que continuara, que estiguera ahí. Hi ha que veure els pros i els contres, però en aquests moments este projecte no té res que veure. No té absolutament res que veure. Absolutament té nada.
O sea, jo crec que si no es coneix, si t'escoltem, estarà posant-se en mans al cap. Bueno, però com últimament has parlat tant també d'ell, ja. Imagina que li haurem pitat les orelles moltíssimes vegades, sí. en els últims mesos, seguríssim. No sé si vas... Imagina que sí, aquesta reunió informativa que es va mantindre, que va organitzar Jesús Cendra, oberta completament a tota la ciutadania, on realment vam traure zero conclusions. No, no vaig estar present. Però... Sé que no vas estar, perquè sí que vam estar nosaltres, però m'imagina que sí que t'hauràs informat. No vaig estar present, perquè en aquest entonces encara ni siquiera se plantejava la possibilitat de que nosaltres entrarem a formar part del Gandia. Clar. Estava ahí el famós grup del coreano que es parlava en l'altra part inversora, amb els Flores, etc. Sí. Vosaltres encara no teniu res a veure. No vosaltres aparegueu després, entenc? Exacte. Com sorgeix aquesta idea? Pues a raïs de tots aquests moviments, de que si el Gandia deu diners, que si un coreano, que si ve i tal, pues a este grup se planteja la possibilitat de, i per què no entrem nosaltres i creixem en el nostre projecte. És a dir, seria un projecte d'anar pujant un equip a poc a poc. Bueno, pues ara se'm dona la possibilitat de poder pujar tres categories d'un bot, mantenint l'acadèmia tal qual existeix, perquè també tinc que dir que centrarem, evidentment, a part de que la base és molt important per a nosaltres i tal, faríem un segon equip, però en nom del Gandia. De moment el Safor quedaria un poc no desvinculat, però no el faríem filial en aquests moments, clar. També per la por que si no poguérem pujar de categoria nosaltres i si poguera pujar el segon equip amateur del Gandia, que evidentment entraria en el que antes era la segona regional, sí. No se veguera impedit a poder pujar, perquè la idea, si entrem, és a lo llarg del temps aconseguir dos equips amateurs en diferents categories, a part del professional, per permetir que tots els xiquets que siguin de la cantera, que acaben de juvenils, tinguin lloc. Tinguin lloc on poder seguir formant-se i agarrant d'experiència per poder arribar al primer equip. Per mi no hi ha res més important que poder pujar d'ahir. Una de les coses que fa que aquest projecte sigui viable és, a part de tota la gestió que se pot realitzar al redor, és l'abaratament del cost. És a dir, nosaltres anem a comptar amb tots els jugadors que siguin de Gandia, però perquè volem que estigui la implicació de Gandia. Nosaltres tenim ofertes, perquè dins del grup hi ha propietaris de clubs de primera divisió en l'estranger. Nosaltres tenim l'opció de portar així jugadors a coste zero de clubs de primer nivell, que és el que ens permetirà ser més competitius i abaratar aquests costos. Evidentment, no va ser un equip de brasileños. Això va a preguntar-te ara. No van haver 22 brasileños en el club. La idea és que hi hagi 5 o 6 o 7, és a dir, algo que aporte qualitat i que ens permetisca ser el millor més competitius, però la base és que el club sigui de Gandia. Això anava a preguntar-te, perquè la part esportiva a la gent també li preocupa, doncs això, tindré 11, encara que poguera guanyar la qualitat del equip, però que poguera tindre 11 titulars brasilers i 5 en la banqueta i l'entrenador brasiler. Això preocupa. Això no va ser la idea. Això no és la idea. La idea, evidentment, reforçarem l'equip. Jo crec que és important per al club reforçar-lo, però no. La idea, l'acadèmia va continuar per al seu lloc, tal qual... Té la seva estructura, la seva forma de funcionament, però el primer equip, que seria este, si entrem, perquè tot això... Sí, tot això en el cas que entrarem. Estan mans de socis, la nostra voluntat és entrar, però estan mans de socis i de Líbero, però jo crec que a Líbero més o menys arribarem a algun acord. I no, la idea és que el primer equip, mentre se puga, siga en gent de la casa. Per això també volem crear aquests dos equips per baix, que ens permetisquen a la gent de la casa poder anar arribant al primer equip. S'heu reunit, com bé dius, en Líbero i en Rafa Nogueroles, també amb la part institucional, que li dic jo, amb Jesús Cendra, José Luis Gomar, etc. Totes les parts entenc que sembla que estan d'acord, a falta dels flecos famosos. En principi, sí. I si tenim aquesta data, este 9 de juliol, com a data de caducitat, quan creus que pot això ocorrir? Quan creus que es pot donar la firma? Jo espero i estic convençut que aquesta setmana se va resoldre. A més, per si, que sigui aquesta setmana, no? Sí. A veure, en realitat, el fleco més... Tampoc és important, el fleco és el de Líbero, però jo crec que estem molt a prop ja, i de fet les conversacions d'aquest fin de setmana me fan ser més optimista en aquest tema. Ha hagut muntanya russa de sensacions a l'hora de saber que entrareu o no? O en tot moment s'heu sentit forts? La primera pregunta que li vaig fer jo a Líbero quan em vaig reunir amb ell va ser si existia la possibilitat que ell rescindís el contracte que tenia el Gandia
i poder entrar un altre grup. Això va ser la primera pregunta, perquè sense això no anàvem a ningú puesto. Quan em va dir que sí, ja la segona part, evidentment, era negociar en ell, en quines condicions, i després parlar en la part institucional. La part institucional, evidentment, volen saber qui som, volen saber què farem, tampoc no volen deixar-ho en mans de qualsevol i que torni a passar el que ha passat, ja va passar en el màrqueting i per exemple, que tal. Llavors, dins d'aixòs recerts, també, jo soc una persona coneguda de tots ells. Sí. Llavors, suposo que alguna de credibilitat tindré, encara que alguns, quan m'estiguin escoltant, m'diran, bueno, bé, amics i enemics n'hi tenim tots. Completament. Però, per la part institucional, a mi se m'ha transmès que sense cap problema. Es deia, perdó, Rafa Nogueras, precisament parlant d'esta part institucional, que un dels objectius de socis és tindre una part institucional forta, que fiscalitze i inclús que tinga participació dins del projecte. Ja l'ho ha transmès jo també a Rafa Nogueras, és que no n'hi ha absolutament ningú problema. És a dir, nosaltres no venim així a amagar res. Les idees són molt clares. Participar en el Gandia, potenciar el Gandia, evidentment hem de portar el control deportiu i administratiu del club. Volem dir que la part social la porta la part institucional, si és possible, i que estigui en totes les reunions que nosaltres fem, que n'hi hagi uns representants d'ells, que se parli, que s'expliqui, portar balanços cada temps que vulguin, explicar en què s'han gastat els diners, on estan, és a dir, no tenim res que amagar. Això és la part més important també, jo crec que el no amagar res, perquè ja venim de moltes coses que n'han passat i que precisament són les que donen por. Entens que la gent tinga por? Sí, clar, evidentment. I el que m'estranya és que aquest grup que jo represento sigui tan atrevit. Normal. La part purament esportiva, parlaves que l'objectiu seria ja este any intentar pujar a segona ref, si entrareu. Sí. No és fàcil, som conscients que no és fàcil, evidentment. La piloteta ha d'entrar, les condicionants se donen. Nosaltres ens referim a posar els membres necessaris perquè l'equip sigui competitiu, estigui allà dalt i pugui intentar-ho. Però no és fàcil ja no tant la part purament esportiva, perquè al final, portant una caterva de jugadors molt bons, n'hi ha més possibilitats d'aconseguir-ho que no. Però no és fàcil, em refereix que precisament el que acaba de passar. El que acaba de passar és que precisament, potser, per anar massa ràpid, per voler professionalitzar massa ràpid el club, ens hem trobat en una situació d'inviabilitat econòmica. Jo crec que el problema no és haver volgut anar massa ràpid. El problema és no tindre una planificació econòmica. Bueno, evidentment. Així, jo, en tots els respectes, al grup que em portava ara, jo crec que vam fallar en una cosa molt, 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 molt clara, i és tindre una planificació econòmica que li permetirà fer això. Nosaltres sí la tenim, és a dir, nosaltres no venim... No hem entrat a soles pensant que hem de posar 200.000 euros i que hem d'arribar a un acord amb Parry. No, no. Hem pensat que la temporada que ve fan falta els diners. Efectivament. I els diners els tenim garantitzats. Si no els tinguin garantitzats no estaríem parlant de tot això, eh? Vale. Doncs precisament és allò on vaig. El tindre ja garantitzats diners l'any que ve... Posem en la 24-25 que estem parlant, implica precisament això, són uns objectius esportius. Més importants, clar. Clar, si no s'aconseguiren aquests objectius esportius, què és on vaig? Quan dic voler anar molt ràpid, em refereix que això. Si no s'aconseguiria un ascens, no impediria continuar. Ah, no, per supost. Ahí és on vaig. Tu tenen en compte que nosaltres partim de la base que aquest projecte naix en el Safor i la idea és anar creixent en el Safor. Per diverses constàncies, en passar 5 anys i en un any estar en primera o segon... És que ara es diu segona federació, però sí que és la primera regional. El que seria primera regional. I, sin embargo, no s'ha abandonat l'objectiu. S'ha seguit estiguent ahir, i som conscients que, clar, la il·lusió ens fa dir que l'any que ve volem estar en segon ref. Això vaig. Però és que volem arribar a primera, no? És a dir, és una il·lusió per dir coses, no? Però, en definitiva, no. Si no pujàrem l'any que ve, ho intentaríem a l'altre, i a l'altre, i a l'altre. És a dir, el tema és això. A més, evidentment, ja sabem que depèn de que el valor vulgui entrar, que un penalti entre el parent o no. Però posar és mitjo, sí. I l'altra gran pregunta jo crec també és què busquen a canvi, vull dir, ningú posa 400.000 euros 200.000 o 1.000 sense buscar res a canvi, evidentment ningú dona regal als diners, què busca a canvi este grup? Este grup, en primer lloc transformar-ho en SAT que és fundamental per a la que pot participar tot el món que vulgui i
el que volen tots els clubs. És a dir, anem a veure, per què este grup d'aquest projecte? En guanyar s'han venut dos jugadors del Safor, jo tinc que dir-ho amb tota la claritat, sí. És així. És a dir, ser trampolí, entenc. Ser un trampolí, clar, és a dir, fer que l'equip estigui en diferents categories, permetir que aquests clubs en els que n'hi ha relació, que també es passa el mateix, tenen gent que acaben les categories, que fitxen pel primer equip però no tenen lloc, puguen vindre, formar-se, que es veguen en Espanya, i al mateix temps la base, la cantera nostra, que també tinga aquesta projecció, que també puguen eixir un o dos o els jocs que facin falta de la nostra cantera, i que, és a dir, mentre no s'arriba a una categoria com és la segona divisió, on els ingressos ja te poden permitir, entre comilles, subsistir, entre mitges tenen que fer coses, entre mitges s'està portant, bueno, aquests 13.000 metres s'han comprat per això, uh-huh. S'està portant equips de fora, estan fent estatges, sí, estan pagant per vindre. En Brasil, no sé si tu ho va comentar, Luis, però en Brasil tenim una plataforma que té 10.000 seguidors del Safor, que uh-huh. paguen per veure els partits de futbol totes les setmanes. Uh-huh. Dir, yeah. Tot aquest tipus de coses les volem també anar incorporant en el primer equip i fer-lo més potent econòmicament, i evidentment així no s'espera traure diners ni en dos, ni en tres, ni en quatre, ni en cinc, ni en sis anys, de dir, això no és una inversió en una fàbrica de fer rajoles o de fer pipes i que anem a vendre i a guanyar diners de l'any que ve. No, això és també és una aposta, és dir, si 100 jugadors se revaloritzarà més, en principi tots aquests diners s'estan reinvertint en el propi projecte, però la idea, així també hi ha representants de futbolistes estrangers, ¿vale? És a dir, la idea és un poc això, un poc invertir en això. Invertir i traure el rendiment del trampolí de jugadors, m'imagino, com a bons inversors. Sí, és que no, o sigui, no tenim que amagar res, perquè tenim que dir que no anem a fer això. És a dir, és que algú creu realment que el Gandia és un xollo? Que vindré com... Ahí és on vaig. És que precisament tots sabem que el futbol regional és deficitari. Clar. De totes. Per això moltes vegades sorprèn quan diuen no, anem a posar 400.000 euros, per posar una xifra, no? I dius, vale, però i per què poses 400.000 euros? Si no vas a traure del futbol directament, no vas a traure de l'equip en si. Clar, per això hi ha que explicar les coses bé, perquè a vegades també diuen, és que venen a... No sé, si venen a fer-nos en alguna cosa, perdona, si això no és ningú xollo. El que passa és que n'hi ha altres coses ahir que, efectivament, hi ha que explicar-les clarament, perquè m'he amagat jo en dir que si això és un trampolí, és que si no, no tindria sentit. En la part del consistori, encara no sé si heu parlat ja o hasta que no tingueu alguna cosa més clar, perquè l'Ajuntament també és important, no? A veure... directament encara no, perquè no n'hi ha res, el que passa que, bueno, tu saps que jo també he tingut una etapa política en la qual tinc molt bona relació i llavors, clar, me pregunten, perquè a diferència del que es pensen alguns, que si darrere l'Ajuntament també té alguna cosa que veure, no té absolutament res que veure, és a dir, l'Ajuntament... A més, jo crec que en la teva etapa política, quan vas estar amb Ciro, jo crec que més o menys estan els mateixos. Exacte. Sí, estan ara. Més o menys. Llavors, no... No estan darrere. Evidentment, seria lògic que seguim jo i tenim la relació personal que tenim, no haver-me tocat per tenir-me preguntar-me, Salva, com està això? I us transmetis el mateix que estic transmetint així. Que, bueno, que està el projecte, està la idea, per nosaltres se faria, però depèn d'altres circumstàncies, que jo crec que sí que se van a produir perquè se facin, però, i que, bueno, que mos tenen pel que vulguin, no? O sigui, ja ho saben. O sigui, l'Ajuntament, la relació personal que tinc jo amb ells, ja saben que no van a tindre ningú problema. I a veure, acabar, si no es donarà, si per la vostra part, no per la vostra part, si no es donarà perquè no s'arriba a un acord, no sé si a este grup inversor li interessaria buscar un altre lloc. O és que li agrada Gandia? A veure, el projecte està barat en Gandia. Luis Fabiano ja ho ha dit diverses vegades, és el seu projecte de vida, ¿vale? Ell és el que té les relacions amb tota aquesta gent i ell vol estar així. Lo del Gandia és una opció, una possibilitat que ha sorgit, que, com he dit ja diverses vegades, el projecte no se crea perquè sorgís l'opció del Gandia. El projecte existia, existeix i existirà. És a dir, bueno, no podem dir mai... Això perquè després demà una sèrie de gent diu que s'acaba i s'ha acabat, però en aquests moments, i per almenys per part de Luis Fabiano, la idea és continuar així. N'hi ha més projectes que fer, és a dir, t'he parlat del que ja s'ha fet, que és comprar els terrenos, però n'hi ha altres temes com residència i tal que s'està portant en marxa per crear-la, sí. O sigui, que la idea que si no es queda el Club de Futbol Gandia es mantindria el projecte de Safor i es quedaria tal qual. Exacte. Bueno, doncs aquestes són les coses que volien saber. Salvador Marí, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per deixar-me explicar la veritat de tot això i sobretot dir-li als pares, als xiquets, als jugadors, al primer equip,
que poden estar tranquils per part nostra i que, a més, nosaltres, si no ens volen, no anem a entrar. I nosaltres no volem res estrany ni volem entrar i que donarem tota la participació si entrem a tots els que vulguin. Bueno, pues jo crec que aquesta part també és molt important, que socis i que la gent i que els pares i que els propis futbolistes més joves també siguin partícips d'aquest projecte. De nou, moltes gràcies per estar així i ja veurem què passa. Molt bé, encantat. Moltes gràcies. I a vostès també moltíssimes gràcies per estar a l'altre costat, com sempre. Ja sabem que així els portem sempre i parlem amb els protagonistes. Moltes gràcies i fins demà.